Ei, com anem? Avui hem baixat al carrer per fer un experiment. Volem constatar el nivell de coneixement de cultura popular que té la gent del nostre país. Baixant de la Font del Gat. No sé. Allò que els hi sona, però no acabem de tinar, eh? Una noia, baixant de la Font del Gat, una noia i un soldat. Una noia. No sé què. No sé. No sé què. I un gegant, no? I un gegant. Bueno, almenys tenim que una noia hi era. L'altre no sabem el que era, però la noia hi era. Una noia, una noia. Fins aquí, arriba. Una noia, baixant de la Font del Gat. Una noia i un soldat. Som i serem gent catalana. No ho sé. Som i serem gent catalana. No serem gent catalana, ja es veu, eh? Aquesta és la de la sardana, no? Però no sé, no, la lletra no la sé. Això és la Santa Espina. Al damunt dels nostres camps. No. Ni de lluny. Cant de la senyera no d'allò, eh? Ya yo me enteré, se nota cuando me... Baby, ya yo me enteré, se nota cuando me ves... De pe a pa. Se nota cuando me ves... Aquí sí. Cuando me veas y donde no has llegado, sabes que yo te llevaré. Dime qué quieres, bebé, porque tú eres mi bebé. De nosotros quién va a hablar si no nos dejamos ver. Pero si le pones la canción, hasta tu bailarín. Me da una depresión tonta, llorando no comienza a llamar. Será porque con otra está. A ver, li falta el cubateta i ahí fórem.